No hem tret cap conclusió clara. No, anem malament amb aquest treball de camp avui. Per això hem hagut de trucar a Grècia. Ara, home. Sí, no, jo pensava que des d'aquí podríem resoldre algun problema. A la plaça de l'Ajuntament. De Grècia. No, concretament hem trucat al municipi de Catastima. Sí, no. Que Espera, romàntic. que tenim un professor aquí, ell sabrà certificar si existeix o no. Que t'estima, amb K. Segurament, sí, senyor, Catastima. Ni idea, però suposem que sí. No? De moment, en principi, cola. Es diu Catastima a casa dels Casapakis. Παρακαλώ. Ναι. Giorgios Papandreou, és bo? Ορίστε. Moviment Socialista Panhellènic, Giorgios Papandreou. Ποιον θέλετε. No, torna a trucar. Παρακαλώ. Aló, hola, Aló. hola, bon dia. Grazie signore. E come stai, Muy bien. Bravo, anche io. Giorgios Papandreou Sì? està contenta? Sì, sì? Contenta? Oh, grazie, merci beaucoup. Arrivederci, ciao. Però torna a trucar. Hello. Hola, Giorgios Papandreou. Scusa. Happy? Chiari business. Però Giorgios Papandreou, gusta? No here. Agrada? Sí o no? No here. No? Ok. Passoc. Torna a trucar. Bueno, vale. Ciao, buongiorno. Buongiorno. Parlate italiano? Piccolo. Piccolo, da dove parlare? Spagna? Oui. Ascoltami, sono qui in Grecia. Sì. Siete sbaldo? Nosotros truquem a Grècia. Sì, noi siamo in Grecia. Giorgio Papandreou, contento? Non è qui Papandreou? No li agrada? Sì. Sí o no? No Papandreou qui. Ya ho sé, pero yo sondeo. Eso Ciao, sondeo. ciao. ¿Le agrada? ¿Está contento de Giorgios Papandreou? Sì. ¿Sí? ¿Giorgios Papandreou, presidente? Sì. Mayoría absoluta? Grazie per telefonare. Ciao. A vostè, ciao. Chiari business. Sembla que hagués dit the sheriff business. De Sheriff Business. Jo també ho he entès. Per tant, la mostra representativa és vàlida. És vàlida perquè ha dit de Sheriff Business. Jo, que les normes del teu treball de camp se m'escapen. El que passa que ha dit que tant sí, uns sí que els agradava i altres no els agradava. Però majoria absoluta, eh? És el que ha sortit, és el papa Andreu. És el Papa Andreu. Aquesta Sheriff és la Business. conclusió del treball de camp d'en Xavier Pérez Esquerdo. Hola, digues. Esteu escoltant Ai, ja no me'n recordo. Travis Play. I ara? Máximo Guti. No sabe. Esteu escoltant Això em pregunto jo. La Segona Hora. Arre, coi. Gràcies, guapo. Adéu.